Bon dia. Moltíssimes gràcies per la per la presentació, Miquel. Moltes gràcies també a l'Àlex i a la Meritxell, a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, al Consorci Administració Oberta de Catalunya, pel seu recols a aquesta iniciativa de les 100 recomanacions en matèria d'administració electrònica efectivament per a la regeneració democràtica, perquè la finalitat eh, no la tenim que perdre de, de vista i eh, també pel, pel vostre recolz a, a l'administració electrònica en general, eh, perquè crec que la introducció ha quedat clar que eh, dintre d'aquesta aquest, consciència que de vegades es té i de vegades no es té tant, no? I, i és per culpa d'això que l'administració, la, eh, eh, sobretot l'administració local, és la més heterogènia. No? Realment, eh, de les 8.122 eh, entitats municipals de l'estat crec que podem trobar de, de tot no podem trobar des d'administracions de que funcionen prou bé i que estan prou adelantades fins a administracions que eh, bueno ara farem jo crec que una reflexió al respecte sobre quin és la quin és l'escenari i també quina és l'ajuda que, que podem eh, que, que poden trobar no aquestes administracions més endarrerides però eh, al final, com bé heu dit i com bé has dit, és una qüestió de persones. Evidentment, jo no soc tan important com ell eh, eh, ha fet veure i com, com ell m'ha presentat, però sí que és de veres que som un, eh, jo crec que un col·lectiu informal. La paraula podria ser intraemprenedor, m'agrada més innovador, públic, no? que, que al final, i és una qüestió que podríem fer una reflexió, pot ser avui no és el dia, però podríem fer un altre dia una reflexió sobre eh, per què unes administracions, com estic dient, van més, eh, més ràpides, a una altra velocitat, i hi ha, hi ha administracions doncs que, a pesar de la llei, perquè crec que al final si ha quedat una cosa demostrada en, en, en tots aquests anys de, de lleis, entre cometes, d'administració electrònica, és que, eh, que la llei doncs, no és tan important, no? perquè la gent no li fa cas a la llei, i, i, i de sobte pues, s'aprova una llei, uns la complixen, altres en el moment d'aprovació de la llei ja l'estan complint eh? i, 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 bueno, i hi ha alguns que no, que no els importa el més mínim eh, les obligacions legals. I al final és una qüestió de voluntat, i al final és una qüestió de persones, de voluntat política, de voluntat dels funcionaris, perquè els funcionaris són, som el múscul de l'administració i som els que en definitiva ten, tenim que fer les coses, no? I crec que eh, en aquest món de tecnologia aplicada a les administracions públiques, que avui, eh, avui parlarem no? de, de totes aquestes qüestions, però des del principi volia reivindicar el rol i eh, la importància de les persones i eh, d'aquesta nova figura mai reconeguda del tot, però crec que poc, eh, eh, miqueta a miqueta sí que eh, bueno, estan canviant pot ser estan canviant els temps, no? Però, bueno, així, jo, algunes persones de les que n'hi ha així les conec, a la majoria no tinc el gust, però així n'hi ha funcionaris, no? funcionaris que, per pròpia ètica i per pròpia, jo diria inclús, per pròpia forma de ser, no? Eh, doncs fan les coses més enllà de lo que les seues obligacions legals exigissin. I, i, I després, la famosa eh evaluació del com es diu en català, del desempenyo, del eh, acompliment, la Pot ser de la sí. la famosa avaluació sí. de l'acompliment i i les retribucions per objectius, totes aquestes coses de l'empresa privada, això no s'aplica realment o o o molt incipientment o, o o molt mal, no, en les administracions públiques. Eh, doncs la diferència entre treballar per a un cinc pelat, no, que dèiem en l'escola o per a un huit, és una decisió personal és una decisió personal, fer, fer les coses eh, no sé, regular o fer les coses bé o fer les coses en iniciatives i fer les coses molt, molt bé. No? Eh, jo crec que aquesta reflexió, eh, aquesta reflexió és paral·lela a tots aquests eh, canvis, evidentment legals, evidentment socials, que és molt important, però sobretot eh, o molt important també la part interna, interna de, de l'administració. Jo eh, crec que la voluntat de l'event, de, de, de l'acte, és que siga breu, que siga curt. Eh, no vaig a consumir en total més de mitja hora a partir d'ara. Eh, el que sí que vaig a fer és una reflexió, primerament, de lo que eh, jo modestament pense que és l'estatus actual de l'administració electrònica a l'Estat i eh, i una segon part que sí que invitaré a les persones que han participat, pues, jo crec que és el, el reconeixement eh, de les 50, fins a 50 persones que han tingut Virginia Moreno i jo l'honor i el plaer de coordinar, ací n'hi que jo sàpiga tres, que és Josep, Llover, eh, Sandar Lomas, no sé si ha vingut eh, Pepe Valero, estic veient, i no sé si ha vingut eh, Mila Gasco. No, no No, no l'han vist. Està aquí darrere. Ah, molt bé. Pues, si vos pareix, encara que és mig improvisat o, o algo també vos ha dit pel, pel correu electrònic, però sí que podem tindre un, una, no? una, una miqueta de debat de, de taula, de mini taula rodana en la segon part. Jo vos avisaré i jo vos cridaré per a, per a, esta, per a aquesta xicoteua improvisació. Doncs, eh, tornant al, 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 a la reflexió que estava començant, jo crec que eh, podríem dir moltes coses, eh, és a dir, primerament tinc que introduir en el que significa o, eh, la història breument de la, del manifest de les 100 recomanacions. Eh, jo he escrit alguns llibres d'administració electrònica que després la gent, pues, alguns els compren, altres inclús s'exigen eh? i jo crec que molt poca gent aplica. Eh, al final, quan tu llegeixes un, un llibre d'un llibre de, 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 no sé, de 500 fulles, traus pues, 15, 20, 25, 30 idees. No? Estàs ahí llegint i de sobte eh, subratlles o t'apuntes una idea que, que, que penses que pot ser important. La iniciativa eh, crec que intentava anar directament a les idees, és a dir, les 100 recomanacions són 100 eh, idees força, Eh, que, que al final és la part, diguem-ne, resumida de llegir molts llibres o de reunir a gent, evidentment, eh, fins a 50 veus autoritzades, no vaig a dir, perquè no m'atrevís a dir les 50 veus més autoritzades, perquè seria una falta de respecte per als que no estan, però 50 veus molt autoritzades que han, eh, que han redactat fixat, a 100 recomanacions. I són sentides força que eh, ens costaria a cada un de nosaltres molt, molt de llegir, molt d'estudiar, molt de consultar en internet i al final el que han fet és eh, intentar eh, reunir en un únic document aquestes idees força i aquestes reflexions que són recomanacions, crec que el nom que, que més eh, s'ajusta és el de recomanació, perquè evidentment eh, és, eh, com se deia abans i ha sentit també moltes vegades, eh, quan la gent, tenia eh, havia programes de ràdio sobretot, que la gent cridava i, i, i eren programes de queixa sobretot, de ciutadana, no? I al final acabava dient la persona a qui em corresponda pues a qui corresponda eh algunes coses són per auto auto recomanacions, però jo crec que ahí també hi ha moltes recomanacions per al legislador estatal i per eh, a les ¿no? administracions eh anem a dir anem a grans, no? L'Estat i la Generalitat, eh inclús la Comunitat Europea, no? temes d'interoperabilitat de i demés. Don jo crec que la idea era i la aconseguit, modestament pense que l'han aconseguit plasmar, eh, fer 100 eh, recomanacions, idees, força, eh, 100 a qui corresponda per a, eh, per a millorar aquesta situació que havíem parlat abans, que és prou millorable. No? Com deia també l'Àlex, que, que en una miqueta de tristesa de que tenim que publicar un manifest perquè no s'està complint. Si no, doncs no, no el publicaríem o publicaríem un manifest d'alegria de que s'està complint tot això. Però no és, no és la realitat. Eh, doncs jo crec que aquesta era la idea, crec que l'han complit o en un, en un percentatge prou alt l'han acomplit. I eh, respecte del contingut, simplement dir que, que han, de, han desenvolupat el, el, el concepte d'administració electrònica des d'un punt de vista molt ample. Evidentment, estan les qüestions principals, eh, la firma electrònica, la interoperabilitat, la seguretat, però també qüestions de tipus inclús social, no? Ara li preguntaré a la Sandra, que jo sé que és una experta en, en aquest tema, sobre Open Government i aquestes coses que, eh, que és la, la part, la projecció d'aquesta administració electrònica en el ciutadà, que crec que és la part important. L'administració té que treballar i fer les coses per al ciutadà. Eh, també eh, parlem, que crec que és una qüestió evidentment relacionada amb Smart City, perquè igual que hem eh, que d'aplicar les tecnologies al procediment administratiu, hem d'aplicar les tecnologies al servei públic, però no per al que l'alcalde fa una roda de premsa i per a, per a, dir que tots som eh, molt, eh, com, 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 com diu algú, altos rubios con els ojos azules. És dir, així del que es tracta és de millorar el servei quan se millora el servei, la tecnologia té sentit. La tecnologia no és una cosa que es tinga que aplicar per, per capritxo o per dir que són molt moderns. No? Eh, jo crec que això no és l'objectiu. I eh, també el manifest té una reflexió des del punt de vista, o un apartat, millor dir, millor dir des del punt de vista que apuntaven o que aludíem intern. Eh? La Mila, que està així, que també li preguntaré a ella, eh, ha fet una recomanació sobre el teletreball, no? És a dir, com afecta internament també, perquè és un altre dels pilars fonamentals, com, ha, com he dit, eh, de l'administració electrònica, igual que ho és la pròpia administració i el ciutadà, eh, la part interna dels empleats públics. I eh, una part molt important, quan eh, intentem els responsables públics implantar projectes d'administració electrònica, o d'open government, o de smart city, jo crec que ahir eh, hi ha una part molt important de, de funcions directives, de gestió del canvi, això són recursos humans, això és teoria de les organitzacions. I també està representada en aquesta part en, la, en, en el manifest, no? en les recomanacions. Jo eh, vaig a fer molt, molt ràpidament i molt breument, per a no consumir temps, eh, una reflexió sobre el que jo pense que és l'estatu quo de l'administració la, de electrònica eh, a l'Estat, inclús a Europa, podríem dir, no? i, eh, i ja cridaré als, als meus companys de projecte. Mm, vaig a centrar-me en tres idees perquè realment eh, la qüestió evidentment és molt, molt ampla. No? La primera seria l'impacte o el possible impacte dels projectes legals que ara mateix estan tramitant-se en, els, en, el, en el Congrés, ja dels diputats, els projectes de llei eh, de procediment administratiu de règim jurídic. No? I dins d'aquesta eh, reflexió dos, dos eh, diguem-ne, subapartats, podríem dir. Eh, en primer lloc, com queda el procediment administratiu, que és una reflexió, pot ser més jurídica, eh, després de que s'aprove, que s'aprovarà la llei de procediment, sobretot la llei de procediment, la llei de règim jurídic, doncs també, Eh, es parla molt, els, els que ja eh, han fet els articles i intervencions en cursos sobre el projecte, Eh, primer van projecte, ara hi ha ja projecte i jo crec que abans de que s'acabi la legislatura l'Estat ja eh, llei com a tal que diuen sobretot el titular o el més important que diuen aquesta llei és que serà la que definitivament eh, obligue o impose el procediment electrònic no? aquesta, aquesta afirmació té molts matisos jo crec que eh, és una llei més valenta sense dubte que altres lleis la llei 11 barra 2007 era una llei molt covard en aquest sentit perquè te deia que els ciutadans tenen drets electrònics, dret a relacionar-se electrònicament amb l'administració i després en la disposició final eh, te diu que si no tens disponibilitats pressupostaris doncs no passa res i no tens que complir aquesta llei. Llavors, per a què la llei? No? Però aquesta llei és, és efectivament més, més valenta, mm, deixa també alguna porta per darrere, per, a, per escapar de l'obligació, Igual que la, la llei de la factura electrònica, al final sempre no, el que no vol complir sempre té ahí una, un, un, sub, un, un epígrafe, un, eh, no, un article per escapar. Però, però és una llei més valenta. El que passa és que jo crec que la reflexió jurídica seria què passa, perquè està clar, i ja ho ha dit abans, no van a complir-la tots, què passa en el procediment administratiu en paper després que entre en vigor la llei que serà quan se publiquen el BOE i, a més, eh, dos, dos anys més de vacatio legis, que es diu. Doncs, alguns, el que passa és que jo crec que eh, a, així sóc la postura minoritària, eh? moltes vegades sóc la postura minoritària, doncs ja que estic acostumat i no m'importa molt. Eh, eh, jo crec que, que, que el procediment estricto sensu seria eh nul, en nulitat, en ta en tacha de nulitat de, de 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 pleno derecho, com es diu, segons la Llei 30/92, el procediment en paper o el procediment eh un document o un tràmit del qual eh un tràmit essencial del qual siga en paper. Després de l'entrada en vigor de la Llei de procediment, per què? Perquè si el procediment és electrònic i no el fas electrònic, això no pot ser vàlid. No pot ser vàlid perquè eh no és com diu la Llei evidentment. Des d'un punt de vista eh, col·loquial, la paraula seria il·legal. Des d'un punt de vista ja més tècnic, jo crec que és una eh, manca de nulitat, de nulitat, no d'anulabilitat, ni tan sols, no? De nulitat. Està uh -huh. mal fet i s'ha de tornar a fer i s'ha de repetir, no? Així ja m'han dit, bueno, que bèstia eres... Bueno, bé, jo crec que sí. al final tindríem que anar per la tremenda, perquè és que si no la gent no fa les coses. L'altra la, eh, reflexió respecte d'allí de, de procediment i de les novetats eh, legals a nivell de l'Estat, és la eh, per primera vegada també una altra novetat és l'ajuda entre cometes que l'Estat oferís no? eh, la reflexió és que l'Estat també s'ha donat compte que quan aprova una llei doncs no li fa molt de cas eh, sobretot perquè, perquè les administracions locals més petites no tenen recursos eh, ja eh, va haver una, bueno, una espècie de... Eh, de subsanació no, però de tindre en compte aquest problema en la llei de racionalització perquè eh, a les diputacions provincials directament eh, la llei de reforma de la llei de bases de règim local la llei de, la llei de racionalització ja diu que si eh, els municipis tenen menys de 20.000 habitants és la diputació provincial la que s'encarrega se, la de l'administració electrònica i de les centrals de compra però aquesta llei quan s'aprova la llei de procediment diu directament que realment vostè, vostè, Ajuntament Petit, no ho diu això, però més o menys aquesta és la idea, vostè, Ajuntament Petit, eh, no fa falta que, que, que faci molt o no fa falta que faci res, no? perquè eh, se pot adherir, es pot adherir al portal de transparència de l'Estat, al portal de, al registre electrònic, al PLACE, que és el de la contractació, al FACE, que és el de les factures, a l'ORBE, que és aquest de la interoperabilitat, i aquesta reflexió, com bé ha dit també abans eh, l'Àlex, doncs, en algunes comunitats autònomes o, o poques comunitats autònomes com aquesta, a Catalunya eh, també aquesta ajuda doncs, eh, l'assumís eh, altres plataformes supramunicipals doncs, de la Generalitat, de l'administració oberta que col·labora en aquest sentit, evidentment el rol de les diputacions, el rol inclús de, de, dels consorcis. No? Eh, sí que n'hi ha ajuda sí que n'hi ha ajuda o, o la voluntat o el moment també és d'ajudar, no? Però jo també em pregunto, i és una reflexió que faig en veu alta, és a dir, després d'anys de, de d'administració electrònica en la que alguns no han fet res eh, i uns altres, precisament els legisladors o les mateixes administracions que tenen potestat legislativa per obligar, tampoc no han ajudat, ha crescut un sector privat, empresarial, de desenvolupament de les ferramentes d'administració electrònica i ara jo me pregunto com quedarà, perquè ara n'hi ha clarament un conflicte entre els serveis públics, anem a dir, d'adhesió i eh, el sector empresarial privat que legítimament eh, doncs, ha exercit un, o ha, ha complimentat un buit que n'hi havia i ara de sobte jo crec que és una reflexió en veu alta que hem de fer i eh, algú haurà de dir que segur que n'hi ha espai empresarial per a tots, algú tindrà que dir les coses que fa l'administració i les coses que fa l'empresa privada dintre de, tot, de tots aquests serveis d'administració electrònica. I totes aquestes ferramentes, que algunes seran d'adhesió i altres seran doncs, de contractació o d'externalització. Jo crec que és una reflexió que queda, sobretot després de, de que s'aprovi la llei de procediment, perquè diu directament que les entitats locals que s'adherisquen, que no que no es compliquen la vida. Una altra reflexió de les tres que volia fer és l'accessibilitat, la, eh, la, no? que eh, faré ara mateix una, eh, només una introducció perquè vull preguntar li a, Alessandra. la Sandra. Eh, tenim un problema, tenim un problema a l'administració electrònica, a part de que, de que alguns no fan cas, com ha dit, eh, tenim el problema del ciutadà, Eh, la famosa bretxa dig digital, que no sé com es diu en català, bretxa... Insistible. Fractura. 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 Bueno, perdoneu, és que jo parlo molts idiomes però ningú el parle bé. Pot ser el, català, el castellà, vull dir, és el que millor me defensa. Però bueno, en, en català intento defensar-me també. Eh, aquesta fractura, eh, jo crec que té dos, dos, mm, anem a dir dos manifestacions. La primera, que és la difícil, és la fractura social és a dir, les persones en, en, sense recursos, doncs eh, són ciutadans igual que tots, tenen drets igual que tots, però no poden accedir als serveis electrònics perquè no tenen, per exemple, connexió a internet. És una cosa que, si dona temps, després li preguntaré a Josep Llobé. No? El tema de, per exemple, si és un servei públic obligatori municipal la prestació de, del wifi. Eh? ja sé que hi ha una llei de telecomunicacions i ja sé que el tema és complicat perquè ahir també hi ha molts interessos econòmics i les grans operadores doncs, volen cobrar pel servei. Però bueno, jo també eh, intenté deixar les, les coses sobre, sobre la taula per a que algú també agarre el testi. Eh, aquesta és la, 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 la fractura difícil de Susanar, no? la de les persones amb més recursos, perquè és un dels grans problemes de la societat, la diferència social però n'hi ha una altra fractura, una altra bretxa digital, diguem-ne, que, que jo crec que sí que és més fàcil i, i tenir l'obligació de, de solventar, de subsanar, que és la de que eh, inclús en les administracions, en els ajuntaments que es fan bé les coses, eh, doncs el ciutadà de vegades no s'entera. No s'entera perquè no informem. I això passa a l'administració electrònica, en els serveis eh, d'open de, de, open government, de, de participació, i en la Smart City passa molt, perquè n'hi ha ajuntaments que se gasten un dineral en la Smart City, és a dir, en serveis eh, públics, en, en sensorització d'edificis, de, de, de la via pública, i, i, i el ciutadà no s'entera i no veu aquest eh, valor afegit i jo crec que eh, aquesta distància, aquest distanciament entre l'administració i el ciutadà es, es pot sostenir fàcilment en campanyes de difusió, en informació. La pròpia idea d'Open Government va en aquesta línia, no? És a dir, si eh, estem molt mal, doncs el ciutadà doncs, quasi millor que no s'entere, però si estem acceptablement bé i tenim uns serveis electrònics, inclús el ciutadà té drets electrònics que pot ser no, no, no coneix no? I, no, i no és exigit perquè no coneix. I jo crec que l'administració té l'obligació no només de posar les ferramentes, sinó també d'explicar-les i d'invitar i de fomentar. Eh? Aquesta és una reflexió també en el sentit de social o, o open government. No? també respecte de l'accessibilitat, que també és molt important per a les persones, evidentment, en deficiències físiques o sensorials. I, eh, per últim, i, i després m'agradaria, ja que pujaren els, els meus companys, eh, simplement la, la relació que, que, que pareix que la gent no acaba de, de veure entre l'administració la, entre electrònica i la transparència. És a dir, si tenim una llei estatal de transparència tenim ja moltes lleis autonòmiques de transparència. Crec que la llei catalana ha entrat en vigor ara a l'1 de juliol no fa uns dies. Això és molt important però clar que passa en la transparència passa algo paregut, alguna cosa pareguda en el que passa en la Smart City que políticament és recurrent interessant estètic. L'administració electrònica no era estètic perquè si tu ets un tècnic i li parles al teu alcalde de l'esquema nacional d'interoperabilitat. Doncs, doncs, bueno, no, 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 és algo, no pareix molt atractiu. Però de transparència sí, perquè no? la, la, la idea social que es té és de la transparència és que és el contrari de la corrupció. Tot el món vol ser transparent. Però com anem a, a implantar les lleis de transparència sense implantar abans les lleis d'administració electrònica? Si tenim que tindre portals de transparència que diuen totes les lleis que tenen que ser accessibles, com han, com han dit, eh, interoperables, reutilitzables, això té que ser electrònic. Igual que el dret d'accés a la informació, té que ser electrònic. Si no tenim un arxiu electrònic, que és una, és una de les, bueno, de, deures pendents claríssims de l'administració electrònica, si no tenim un arxiu electrònic, com anem a buscar ràpidament la informació? no només per a publicar, sinó quan el ciutadà, com estic dient, eh, demana una informació perquè té dret a demanar-la. Què anem a l'arxiu? A l'arxiu físic? A aquest arxiu que està sempre en el subsol, en humitat i, i... I si no trobem el document? Un arxiu electrònic és fonamental, però clar, la part recurrent i la part estètica és la transparència. Ja, però és que darrere de la llei de transparència eh, o de les lleis de transparència n'hi ha una part organitzativa, tècnica, jurídica, molt important. Com anem a desenvolupar eh, la fase 3 si no han desenvolupat la fase 1? La teoria de l'iceberg, no?, que vos sonarà. La part de baix, la part de dalt, que és l'única que es veu, però jo crec que la de baix també és molt important. Aquesta reflexió la volia, la volia fer també.